Hola, benvinguts a la teva aula. En aquest capítol dedicat a la guitarra elèctrica parlarem de les parts de la guitarra per conèixer l'instrument i saber triar la guitarra que volem. Som-hi! Per parlar-vos de les parts de la guitarra elèctrica farem servir aquesta Ibanez Custom Made japonesa de 1991. Començarem per aquí. Això és la pala, i cada marca té un disseny de pala distintiu, com per exemple la Gibson, la Fender o la Ibanez entre les grans marques. A la pala hi trobem les clavilles i serveixen per tensar o destensar les cordes i d'aquesta manera afinar-les. Haurem de mirar que tinguin un mínim de qualitat, perquè si no, no suporten bé la tensió de les cordes i estareu afinant cada 5 minuts. Si poden tenir un cargol com aquest per fixar-les, molt millor. És un element fàcilment reemplaçable per una de bones. Seguirem per la selleta. N'hi ha bàsicament de dos tipus. Una seria com la que us estic ensenyant, que com podeu veure és metàl·lica, i ve amb aquestes peces i cargols que fixen les cordes per garantir una afinació estable. I l'altre tipus són les obertes de sempre, que si són bones són d'os natural o sintètic. Sempre podeu preguntar-ho. Continuem per aquesta zona d'aquí, on hi podem veure aquests puntets i aquestes barretes metàl·liques. Tota aquesta fusta s'anomena diapasó. Els puntets són per orientar-nos quan toquem, i aquests espais entre les barretes metàl·liques són els trasts, i a cada trast li pertoca una nota. En aquesta zona haurem de mirar per un cantó les fustes, sabent que quan més dura és, més net i brillant és el so, i quan més tova, més càlid. La més dura és el banús, i dona un so molt brillant i definit. Després ve l'auró, també molt net. I per acabar tenim el palissandre, que ens dona un so més càlid. Per l'altre, hem de comprovar que els trasts estiguin ben llimats, lliscant la mà per la vora per detectar si n'hi ha cap que punxi. El diapasó està enganxat damunt del mànec. N'hi ha de més amples i més estrets, i haureu de mirar amb quin tipus us trobeu més còmodes. Les fustes més recomanables, també ordenades de més dura a més tova, són l'auró, brillant i net, com hem vist abans, i la caoba, que ens dona un so més càlid. En aquest cas, el mànec és d'auró i el diapasó de palissandre. Dins del mànec hi ha un ferro que travessa tot l'interior, anomenat ànima, per ajudar-lo a resistir la força de les cordes metàl·liques. En aquesta guitarra només caldria treure-li aquesta tapeta, però també n'hi ha que s'hi pot accedir directament. En el capítol El manteniment veurem com corregir-lo. Com podem veure, el mànec i la pala són d'una mateixa peça. I aquesta està fixada a aquesta altra part per aquest anclatge. Hi ha diferents models de fixacions, com aquest exemple que esteu veient. També n'hi ha que el mànec està ancolat al cos, i d'altres que tota la guitarra és d'una sola peça. Per acabar aquesta zona d'aquí parlarem de les cordes. La primera és la prima i la sisena és la gruixuda. Bàsicament són d'acer i níquel. Les tres greus, i en depèn quins gruixos la tercera també, van entorxades. I aquí tenim dues opcions. Les podem trobar amb l'entorxat normal, que ens dona un so més brillant, o amb l'entorxat pla, amb un so més melós per a aquells que us agradi el jazz o el blues. On sí que tenim opcions són amb els gruixos de les cordes. Quan més gruixudes siguin, més cos i volum ens donaran. I quan més primes, el so és més brillant i les cordes són més elàstiques i còmodes de tocar. Les demanem dient el gruix de la primera i la sisena corda i podem anar de 9,42 a 12,68 les d'entorxat normal i fins a 14,55 les d'entorxat pla. Les marques que recomano, de més cares a més barates, són Elixir, D'Addario i Enrivol. I si ets amant del jazz, del blues i del bebop, tenim les Thomastic en tres models diferents, les George Benson, les de swing i les de bebop. En aquesta faig servir les D'Addario 942. A aquesta Yamaha AS820 hi tinc les de 46. I a aquesta Ibanez Padmeceni 2 hi tinc les Thomastic 1250. Aquí us recomano dues coses. La primera, tenir clar els estils que voleu tocar per reduir el ventall que ofereix el mercat i amb el temps anar provant diferents marques i gruixos. Les cordes les hem de mantenir netes i és recomanable canviar-les un o dos cops l'any depenent de l'ús que en feu. En el següent capítol sabrem quins productes van molt bé per mantenir les cordes netes i en el manteniment de la guitarra veureu com canviar-les. Seguim per aquí i arribem al cos de la guitarra. Bàsicament n'hi ha de tres tipus. El sòlid, com aquesta guitarra, o com aquesta Telecaster. També hi ha el cos semisòlid o semi-hollow, com trobareu a molts catàlegs, com la Gibson 335 que esteu veient, i el model original, que és el de cos buit o hardtop, com aquesta Ibanez Padmeceni 2. Respecte a les fustes del cos, començant per la més dura, tenim novament l'auró. També poden ser de freixe de pantà, pràcticament igual que l'auró, però al ser molt porosa li dona uns tons mitjos molt equilibrats i un punt de calidesa.
Cal dir que aquesta fusta és de qualitat i són assequibles perquè creix molt ràpid. També poden ser de caoba, amb la seva bona ressonància, de vern, amb una bona ressonància i amb uns aguts i uns greus molt bons, quedant en segon terme els tons mitjos. I la més tova és el tell, amb uns tons molt equilibrats i sense estridències. Trobareu guitarres fabricades amb altres fustes, però ara només us cal saber si és més aviat dura o tova per saber el que ens ofereix. En el capítol Història de la guitarra elèctrica trobareu més informació que us ajudarà a saber què voleu. A la part del cos hi trobem les pastilles. Bàsicament hi ha de dos tipus, de bobinatge simple o single coil, que donen un so més cristal·lí i definit, i de bobinatge doble o humbucker, que com recullen la vibració de més longitud de corda, donen més cos i calidesa. Aquestes són les pastilles d'aguts, aquestes les de mitjos i aquestes les de greus. A mode de resum, podríem dir que el so de la guitarra que volem ve definit per les fustes del diapasó, del mànec i del cos, per les cordes i per les pastilles. Si volem un so brillant i definit, triarem un model amb el diapasó tot d'auró, un cos d'auró o de freixe de pantà, unes pastilles de bobinatge simple i unes cordes més aviat primes. I si ens agrada el so càlid i gruixut, triarem un model amb un diapasó de palissandre, un mànec i un cos de caoba, unes cordes més aviat gruixudes i unes pastilles de bobinatge doble. A partir d'aquí, a combinar. Continuarem pel selector de pastilles i serveix per triar quina pastilla funciona en cada moment. Amb la primera posició només sonarà la d'aguts, amb la segona posició sonarà la d'aguts i la de mitjos, amb la tercera posició només la de mitjos, amb la quarta mitjos i greus i amb la cinquena posició només la de greus. Si la guitarra que us agrada o ja teniu només té dues pastilles, el selector tindrà 3 posicions. En el cos hi trobem el pont. Bàsicament n'hi ha de 3 tipus. Aquest és el flotant, o Floyd Rose, amb el qual podem tensar o destensar les cordes amb la palanca fent un efecte de trèmolo i fins i tot destensar les cordes del tot. Aquest pont també disposa d'aquests microafinadors per, un cop tenir la celleta tancada, acaba d'afinar per aquí. Amb un recorregut de palanca més curt tenim el de trèmolo, com aquest instal·lat a una Stratocaster, i els fixos, com el que esteu veient instal·lat a aquesta Ibanez Padmeceni 2 de cos 8. Si el pressupost no és gaire alt, us recomano que trieu el pont fixe o el de trèmolo, si no, haureu d'afinar cada cop que utilitzeu la palanca. Aquí tenim els potenciòmetres, que aquest és el de volum, i aquest altre és el de to, que talla les freqüències agudes. Podem trobar-los fent altres funcions, però són models molt minoritaris. Per acabar, arribem al connector. És on endollem el cable tipus jack per tal de connectar la guitarra amb l'amplificador. Sobretot, revisar que no falli, tocant una mica el cable i comprovant que el so no es talla. Doncs espero haver-vos ajudat a tenir una idea més clara del que voleu i a saber quines coses haureu de mirar quan aneu a provar guitarres. No tingueu cap problema per parlar amb la persona que us atengui sobre la idea que voleu i els estils que us agraden. Si no teniu una idea o estils clars, proveu diferents models de ponts, cossos, pastilles, fustes. Us trobareu un ventall de preus que pot oscil·lar entre els 120 euros a preus realment desorbitats. Si voleu una guitarra nova, us recomanaria entre els 350 i 700 euros i demaneu que us l'entreguin ajustada. Aquí us deixo un llistat de les marques més habituals en la majoria de catàlegs. No us perdeu el capítol Història de la guitarra per conèixer una mica d'on ve cada marca. També podeu mirar el mercat de segona mà, on sempre podeu trobar bones guitarres a bon preu. Però això sí, haureu de fixar-vos molt en l'estat dels components que hem parlat. Les fustes, cops, estat del pont, de la celleta o de les clavilles, peces rovellades o trencades, i vigileu que no us venguin un model barat per un de car. Les cares són les fabricades al Japó i als Estats Units. I consulteu el número de referència per saber l'any i on es va fabricar. En el proper capítol parlarem dels complements de la guitarra per saber quin tipus d'amplificador o de fundes necessites. Segur que algun et sorprendrà. No te'l perdis.